En primer lloc, vull agrair a l'escola l'esforç perquè ens acosti, com sempre, fins i tot quan hem viscut el moment de crisi, el coneixement. Jo crec que això ho valorem d'una manera extraordinària. Fins i tot, jo crec que aquí ens sentim a casa nostra. Molt agraïts. En segon lloc, trobo molt encertat que els ponents ens haguem de reduir el termini, perquè si no hi ha la tendència a reduir les normes i passem massa ràpid per sobre les institucions. Per tant, trobo que està bé condensar. Condensar té el risc que hem d'anar una mica ràpid i que només tinc mitja hora. Per tant, teniu un document i us tocaré unes quantes idees que, a la meva opinió, us faran aterrar amb una mica més de velocitat. L'objectiu de la sessió només és un, només en tinc un, que és si en algun moment a la vostra feina professional us influeixo amb alguna idea, ja en tinc prou. D'acord? Per tant, la idea és intentar acostar-vos a més velocitat als canvis normatius continus que tenim. D'acord? Us he preparat una ponència curta, una ponència bastant curta, en què la vull estructurar en dos apartats. Un primer apartat en què vull explicar els canvis de la llei ràpidament i un segon apartat en què em vull entretenir en alguns canvis de la llei que a nivell d'aplicabilitat pràctica són importants. D'acord? Per tant, ens mourem en aquests dos grans camps. A part, tinc el correu electrònic i si per Twitter voleu obrir una mica de debat, també us he posat la meva direcció. D'acord? Una primera idea que us voldria traslladar. Hi ha dos coses que l'Estat espanyol els últims 4 anys no ha fet bé i no és opinable. La primera, els estudis previs als canvis normatius. L'anàlisi d'alternatives per millora de regulació. Tenim estudis molt curts amb lleis molt llargues, en què hi ha la promesa que el nou govern canviarà l'anterior. Per tant, com a estat, la debilitat institucional és més que manifesta. El segon gran canvi que no ha fet bé l'Estat, en la meva opinió, és la relació públic-privat. Jo crec que la modificació que ha fet de l'article 85 de la llei de bases a través de l'Arsal i la sostenibilitat econòmica imposada a tots els àmbits de l'actuació pública ens ha portat a un sistema d'inseguretat jurídica que intenta vincular l'estalvi a la prestació de competències. Vaya lío. D'acord? Per tant, en aquest àmbit, en aquest context de l'informe Cora, la idea és intentar desplegar dues idees. En primer lloc, anem a estalviar, i en segona idea, una idea absolutament inconstitucional, que l'està dient el ministre Montoro cada minut, que és una administració, una competència. Com? El contrari del que diu la Constitució, perquè en matèria de medi ambient, qui no té competències? Per tant, del que es tracta és que ara mateix estem vivint un moment en què la ideologia ha penetrat a les normes d'una manera en què les hauríem de desideologitzar per anar cap a la tecnificació. Això no s'ha fet. Per tant, la primera idea és com és possible aprovar una llei bàsica tan important com aquesta que aplica a tothom a cop de majoria. En la meva opinió, el que hauríem de fer és tramitar uns informes previs molt llargs en què hi hagués un acord entre els principals operadors jurídics perquè en aquesta part no ens barallessin. Doncs això no ho hem fet. Què ens ha portat? Doncs que és una llei que té un ambient fortament conservador i que el que intenta és introduir cert maquillatge a la llei 3092. D'acord? Per tant, una primera idea que ens hem d'emportar és que jo els canvis que explicaré a continuació no són gaire importants. Ara, són importants. Per tant, els hem de tenir assenyalats, perquè hi ha canvis que són francament rellevants. Dos grans blocs regulatoris. En primer lloc, procediment administratiu, el procediment administratiu comú, el sancionador i el de responsabilitat, que abans el teníem en dos reglaments, recordareu, que es plegava la llei 3092. I un segon apartat, que són les disposicions amb caràcter general. Idea important, és una llei impugnada. Està oberta a la Comissió Bilateral, Estat Generalitat i l'Estat amb la Comunitat Autònoma de Canàries. Per tant, tenim, diguem-ne, una negociació per veure si la portem al Tribunal Constitucional. I directament entro en matèria, s'oblida de la situació de les administracions públiques locals catalanes i espanyoles. La llei parteix de la base de que la modernització serà general. Estableix el dia 2 d'octubre d'aquest any com la data en què sembla que el paper es fulmina, desapareix. D'acord? Això és desconèixer del tot quina és la realitat que vivim al món local i al món, sobretot, local espanyol, que ara en parlarem una mica. Per tant, en primera idea és que s'oblida de nosaltres, en segona idea, per sota de 20.000 habitants no estableix ni una sola mesura, per tant, diguem-ne, sobretot per sota de 20.000 habitants que la capacitat econòmica és inferior, veurem com avancen, i no estableix mecanismes de coordinació, per tant, el problema és important. Segona idea que hem de tenir present, parteix la llei 3092 en dos, segurament no ho heu comentat al llarg de la sessió, cap a dintre la llei de règim jurídic, cap a fora la llei de procediment administratiu. Per tant, el que abans eren tot relacions internes, avocació, tècniques de competències, delegació, comandes, les porta a la llei de règim jurídic, i tot el que siguin relacions externes al ciutadà, les porta a la llei 39, la llei de procediment administratiu. Per tant, ens partirem aquí en dos, en què tenim les dues lleis. Això trenca una mica la trajectòria, diguem-ne, del que ha estat l'Estat espanyol en els últims anys. Ara ho comentarem. Per tant, la filosofia quina és? Copiar la llei 11/2007, matitzar la llei de procediment administratiu, separant en la llei de règim jurídic allò que és estrictament intern i a partir d'aquí introduir el tema de la regulació normativa. Coses que hem de mantenir.
los eixos conceptuales principales se mantienen. Per tant, las instituciones del dret públic que vosaltres teniu interioritzades, todas ellas se mantienen como las coneixíem. Una segunda idea es que las fases del procediment administratiu en general se mantienen. En líneas generales se mantienen los elementos accesorios a todas las administraciones públicas, amb los matisos que explicaremos a continuación. Notificaciones, la motivación de los actos, cómputo de terminis, el silencio administrativo, hi ha matisos, pero en líneas generales diríem que es manté. Molt important, manté las modificaciones de la llei de procediment administratiu per la directiva de serveis. Aquí també vull aturar un momentet y vull fer-vos unes quantes reflexions. Sobre la revisió dels actes, manté el criteri, i en recurs de reposició alçada i extraordinària de revisió els manté. Es carrega les reclamacions prèvies a la via civil i laboral. Ara ho comentaré, d'acord? ¿Qué cambia la ley? Yo ni os documento, pero només diguem-ne que tingueu la idea de cada deroga. La ley de procediment, cuando entre en vigor, la ley de acceso electrónico a los servicios públicos, todo el reglamento que desplega el 772/99, algunos artículos de la ley del reglamento de la ley 11/2007, y modifica, diguem-ne, dos artículos, o dos blocs normativos, la ley de signatura electrónica y la ley reguladora de la jurisdicción social. Al Consell d'Estat no le agrada gens. D'acord? El Consell d'Estat està molt clar dient que trenca la tradició que hem tingut i l'única cosa que fa és confondre tenir dos normes. Aquesta és la posició que té el Consell d'Estat, que la meva opinió sempre s'ha de tenir molt present. Què canvia la llei? Per tant, diguem-ne, a nivell sistemàtic una miqueta, què hauríem de retenir? Doncs en primer lloc s'aplica a les entitats privades que exerceixen potestats públiques. Aquí m'aturaré un momentet després. Vaya problema ens ha posat i ara vull compartir-lo amb vosaltres. En segon lloc, separa els drets de les persones dels drets interessats en el procediment administratiu. Es una novetat, porque abans teníem un bloc de l'article 35 de la llei 3092 i un bloc de l'article 6 de la llei 11/2007. Doncs ara els fusiona intentant agrupar el que són alguns drets en general i els altres en el marc del procediment administratiu. Haurem de l'alerta. Forts canvis en matèria d'administració electrònica. Només els comento. No m'allargo amb ells, perquè entenc que el Xavier Oriós hi entra profundament. En la meva opinió, millora el redactat de les notificacions en paper. Ara ho comentarem. En el còmput dels terminis, el dissabte passa a ser hàbil. D'acord, aquest és un canvi important, com a l'any 2003, des de l'any judicial, amb la modificació, en el camp judicial, amb la modificació de la llei orgànica del Poder Judicial. I els dies es compten per hores. Per tant, el tema, el canvi és rellevant, perquè ens entenguem, El canvi és rellevant. Avanço. Estableix un canvi en la motivació dels actes administratius. I diu, molt important, que han de ser motivats els actes que rebutgin proves proposades pels interessats. Fins ara, diguem-ne, ho sabíem això, però diguem-ne, es queda aquí, no desgrana quina és la jurisprudència en el qual, quan hi ha una prova que és decisiva pel final del procediment. Per tant, mantenim aquest redactat, no sabem molt bé per què ho ha fet. Millora el redactat de la partida de notificacions electròniques, aquí no ho he especificat, però és electrònic. Incorpora el medi ambient com a criteri de silenci administratiu negatiu, important, l'article 43 no hi existia. Hi ha una nova regulació de les mesures provisionals, molt millor, remetent a la llei d'enjudiciament civil. Estableix una nova regulació de la denúncia, estableix el foment de qui denunciï i sigui infractor pugui veure eximit d'aquesta obligació de respondre a la infracció, per tant intenta enfocar la denúncia com un bé en favor de l'administració, com un coneixement, i estableix els models obligatoris per l'interessat, article 66.6. Aquest element, a la meva opinió, és importantíssim, perquè estableix l'obligació de publicar aquests models. M'explico. Si, per exemple, tenim un model de llicència d'obra menor en el qual hi ha quatre caselles, quan tramitem el procediment administratiu i faci falta una cinquena casella, que és el permís de la comunitat per tramitar el tubo, alerta, perquè l'acte propi ens dirà que nosaltres només li hem demanat quatre, no li podem demanar un cinquè. Per tant, aquesta vinculació del que és els formularis ens estableix, diguem-ne, una obligatorietat a l'actuació posterior de l'administració. En la meva opinió, això és un canvi radical i que haurem de tenir en compte. Estableix un nou procediment administratiu simplificat. Diu que per casos d'escassa complexitat s'haurà de resoldre en 30 dies. El pot demanar l'interessat o fins i tot pot tramitar-se d'ofici. D'acord? Per tant, en aquest sentit, en la meva opinió, aquest és un canvi positiu. Desapareixen les reclamacions prèvies a la via laboral, civil i laboral. I en el procediment d'administració sancionador incorpora alguns canvis rellevants. En primer lloc, recull el tema de les infraccions continuades, a la meva forma d'entendre, de manera encertada. El cas és el cas típic de l'Ajuntament de Barcelona, en el qual hi ha un ciutadà que penja cartells de forma il·legal i en penja 200. I li obrim 200 procediments sancionadors, de tal manera que la multa potser són 90.000 euros. La idea és que quan la infracció sigui continuada, o per exemple, un porter de discoteca, que la discoteca no hi és, cada vegada que obre la discoteca no és una infracció, sinó que s'està produint de forma continuada aquesta infracció. I s'entén que recull la jurisprudència que abans dictava el Tribunal Suprem en matèria d'infraccions continuades. Per tant, en la meva opinió, això ens ha aclarit una mica les coses.
En segon lloc, establir reduccions fins a un 20% de les multes econòmiques amb el pagament voluntari, article 85.3. També és important aquest canvi. I en tercer lloc, incorpora la jurisprudència de les mesures cautelars en matèria sancionadora, en la meva opinió, encertada de totes totes. Quina és la idea? Que quan els actes siguin executius, no declaratius, executius, i per tant operi l'antic 111.3, ho recordo, quan el ciutadà en fase de recurs interposi un recurs i demani suspensió, passat el termini de 30 dies hàbils, no es respongui a l'administració, el silenci administratiu sentència estimatori, aquest supòsit en concret, en el camp de les sancions estableix com hem d'actuar les administracions. I diu que ens hem d'esperar perquè sigui executori, perquè puguem avançar en l'execució de l'acte administratiu, a que passi el termini perquè ens interposi el recurs contenciós administratiu. Si ens l'interposa, ens haurem d'esperar que es resolgui i s'ha d'haver demanat la cautelar. Si s'interposa el recurs contenciós administratiu i no hi ha cautelar, podrem anar a l'execució. El que venia dient la jurisprudència. D'acord? En la meva opinió, això ens ha aclarit una miqueta tot plegat. D'acord? Més canvis. S'estableix l'obligació genèrica dels interessats de col·laborar amb l'administració. Aquest article portarà cua, perquè que genèricament una llei et vinculi a col·laborar té un punt de gràcia, si em permeteu. Jo em pensava que la subjecció, la vinculació positiva a la llei era d'acord amb la normativa sectorial corresponent. Però aquí doncs, bueno, ens ha extès aquesta obligació de forma genèrica. D'acord amb l'article 24.4, important, el certificat del silenci administratiu s'ha expedit d'ofici. S'han acabat les trampes. Per tant, quan ens demanin una certificació, que moltes vegades el que fèiem era resoldre sobre el fons de l'assumpte, no emetre la certificació, aquí el que haurem de fer és emetre'l d'ofici. Especifica, perdó, estén amb caire general la interoperabilitat. La idea que té la llei, ara m'hi extendré, és que tots els documents que l'Ajuntament tingui o que l'administració tingui o que pugui tenir perquè el té una altra administració, el ciutadà no l'ha de portar. Aquesta idea és absolutament bàsica i extraterrestre, si em permeten vostès. D'acord? Per tant, la idea és que veurem una miqueta quins són els efectes de l'arribada del termini i que no es produeixi aquest fet. D'acord? Bueno, sobre la nul·litat, alguns temes també important. Especifica un canvi que a mi em sembla rellevant, que és que tria la posició d'una part de la jurisprudència quan el còmput dels terminis sigui per mesos. Que sempre enteníem que quan era per mesos, encara que digués a partir del dia següent, aplicar la doctrina en matèria civil, encara que digués el dia següent s'entenia que els mesos eren de data a data. Ho especifica. Per tant, diguem-ne, ens aclareix una miqueta, millora la regulació en aquest sentit. D'acord? I la possibilitat de suspendre el procediment. Ens amplia un supòsit. Ens amplia també un supòsit de recusació i ens recull la jurisprudència en l'accés a la jurisdicció que consisteix en el fet que no hi ha termini per recórrer en casos de silenci administratiu. Està molt bé. Si us recordareu, el que és la llei 499 que establia l'obligació de l'article 42 de la llei 3092 deixava sense efecte tàcit l'article 46 de la llei 2998. Llei posterior del mateix rang deroga tàcitament la llei anterior, ara recollit en seu de recursos. 10 reflexions per la seva aplicació. En primer lloc, la delimitació del sistema de fons en matèria de procediment administratiu. Molt important aquesta idea, molt important. És que si no sabem on estan les fonts, ens equivocarem. I és la llei bàsica de l'ordenament jurídic. Per tant, en aquesta sí que no ens podem equivocar. Abans de la llei 39 i la 40, la llei 3092 era una llei general, supletòria electrònica, que no s'aplicava en suport electrònic perquè una llei especial, que era la 11-2007, la desplaçava. D'acord? Amb la llei 39 és una llei electrònica general que obvia la regulació en paper dels tràmits i que s'aplica de forma especial i general, perquè no hi ha una regulació supletòria electrònica. És més, no hi ha una regulació supletòria en paper. Per tant, la regulació que en fa de les institucions la llei 39/2015 és que el dia 2 d'octubre d'aquest any o directament hi ha l'adequació de les administracions públiques a l'administració electrònica o les institucions que es regula directament no estan regulades en paper. Per tant, o hi ha un canvi normatiu o passa alguna cosa en aquest país. Perquè directament la llei ha obviat que la forma dels actes administratius sigui en paper. La llei tria que la forma dels actes administratius és electrònica. Per tant, la forma habitual, i diu aquesta paraula, en recordeu-vos-en per sempre, la forma habitual de dictar els actes administratius per part de les administracions públiques és l'electrònica, no és el paper. Per tant, quan hi hagi ruïna, l'alcalde va i treu els ocupants amb la Guàrdia Urbana, l'acte serà verbal. Quan hagi acabat de fer aquest acte, el passarà l'electrònic, no el passarà el paper. D'acord? Per tant, fixeu-vos que aquí el canvi és absolutament tectònic. És un salt endavant que l'única cosa que fa és, de cop i volta, agafar una galleda d'aigua jurídica, tirar-nos-la a la cara i dir la llei 11-2007, la llei d'economia sostenible i tot el trasllat que hi ha hagut temporal del compliment de les obligacions de l'article 6, de cop i volta l'Estat agafa i després de la crisi
i sense inversió, ens diu que ara entra en vigor l'administració electrònica. Bueno, doncs veurem com avança en aquest tema. Tot el tema dels apoderaments que comentava el Xavier Oriós abans n'estableix un any més encara per la seva entrada en vigor. D'acord? Per tant, fixeu-vos que la idea que té la llei és que és un procediment administratiu comú, general, electrònic, per tothom, obligatori. D'acord? I diu que solo mediante ley, cuando resulte eficaz, proporcionado y necesario, es poden establir certs canvis. Sort d'aquest article, perquè si no, a l'Ajuntament de Granollers, que per inscriure's en un programa de beques donem per correu electrònic 4 dies, no 10, diguem-ne, no sabríem molt bé si això és legal o és il·legal. La llei diu que justificadament tu pots modificar certs àmbits de la llei d'acord amb la finalitat que tu estiguis buscant que sigui adoptada. Per tant, el primer gran canvi és aquest. Un segon gran canvi, i aquest només l'apuntaré, és que em sorprèn fins i tot que la doctrina només dos o tres autors hagin comentat aquest article. I jo intento animar que us el llegiu. Diu que la llei s'aplica en el seu àmbit subjectiu. Diu, el sector públic institucional que s'integra por, i diu, agafin-se vostès a la cadira, les entitats de dret privades vinculades o dependents de l'administració pública que quedaran sujetes a lo dispuesto en les normes d'esta llei que específicament se refieren a les mismas i en todo caso quan ejerzan potestades administratives. Jo la pregunta que li faig a la sala és la següent. Una societat mercantil d'un ens local, de capital 100% públic, amb personal laboral, exerceix potestats públiques? Jo em pensava que no. Però ara resulta que la llei 3092 diu que exerceixen potestats públiques i que entren dintre del seu àmbit subjectiu. Clar, això per mi, de veritat, és que m'ho he pres com una cosa personal, perquè jo crec que nosaltres hem de tenir molt clar el sistema de fons. Uns se subjecten al dret públic i els altres se subjecten al dret privat. Quan el dret privat connecta amb el dret públic és quan l'ens privat està subjecte supletòriament a les normes de funcionament dels òrgans col·legiats, és a dir, la Junta General i el que estableixen els estatuts. Aquesta part de funcionament públic opera complementant el dret privat. En la resta de les actuacions privades, els ens privats es subjecten al dret privat. Punt. A partir d'ara, resulta que tenim un article que diu que, clar, quan exercim, quines potestats? Aquesta seria la primera pregunta. Col·lisiona frontalment amb l'article 9.2 de l'EBEP. En segon lloc, quina és la idea que té el legislador per prestar els serveis públics? Perquè ara mateix l'única cosa que intenta és, a través de l'article 85.2 de la llei de bases de règim local, és economitzar quin és el cost dels serveis públics. Per tant, sembla que l'Estat s'ha quedat en dos punts, s'ha quedat en un entremig. S'ha quedat entre no es poden constituir nous ens, però com que no es poden constituir nous ens, els que tinguis, que siguin de dret privat, podran fer més coses que els d'abans. Bueno, jo crec que això ho hauríem d'aclarir-ho. D'acord? Per tant, aquest article portarà un debat molt fort i jo crec que nosaltres hem de continuar fent-ho com fèiem fins ara, que és cada vegada que hi hagi potestats públiques, personificació jurídico-pública i funcionaris, que això és el correcte. I a partir d'aquí, si algú exerceix actes amb presumpcions de veracitat, tenim molt resolt, que és l'admet una prova complementària. D'acord? Per exemple, a la zona blava, la fotografia en cas de que te passis. D'acord? Però jo crec que aquí aquest article l'única cosa que fa és intentar complicar-nos la vida. Ni parla d'aquest tema que per mi ara és el més important que tenim sobre la taula. En la meva opinió, en els últims 5 anys, les administracions catalanes s'han burocratitzat d'una manera per costos de transició no analitzats, que ara mateix fa que pràcticament alguns serveis ens dediquem a controlar els altres serveis. De tal manera que sembla que ens falti gent, quan tenim menys feina que abans. Per tant, aquesta anàlisi de càrregues de treball i de la fluïdesa del procediment administratiu, de quants actes fem per aconseguir una finalitat, doncs, com ha anat això? Doncs això ha anat que des que es va aprovar l'any 2007 i 2008 la llei de dret a l'habitatge, la llei 30-2007, i s'han anat aprovant normes que ens creen òrgans que ens vigilen, en els quals ens instrueixen noves càrregues als ens locals i a la Generalitat. Fins que arriba un moment en què sembla que estiguis treballant per justificar el que estàs fent per una altra persona. De tal manera que el ciutadà que està allà, doncs, hòstia, no li acabem d'arribar. Tenim la sensació que ens costa una mica. Doncs aquí del que es tracta és que analitzem exactament això, com funciona. Jo crec que nosaltres tenim un problema important, que és que hem de saber qui dirigeix el volant, qui frena, qui accelera i qui és la roda de recanvi. Tinc la sensació que algunes vegades la roda de recanvi està fent de volant. Per tant, aquí hauríem de pensar una mica, i aquí no hi ha una solució general, hi ha una solució específica per cada administració pública. En la meva opinió, la llei 3092 no ha pogut atacar aquest tema i les lleis 39 i 40 tampoc. Però del que es tracta és que a poc, algunes parts, ens assimilem els uns als altres. Perquè els advocats ens hem cansat durant molts anys de que depenia del jutjat que tot queia, la solució era d'una manera. Però és que ara, depenent de l'administració a la que vagis, la solució és d'una manera.
Per tant, hauríem de reflexionar una mica si en comptes de tantes lleis prescriptives intentéssim crear òrgans consultius vinculants en els quals persones de dotat prestigi li poguéssim enviar la fixació de criteri. Quin problema hi ha? Que amb tant de canvi normatiu i les bases del reprocessament administratiu comú que no avancen, per això li he dit vintage, doncs automàticament tenim vinga canvis normatius, tots darrere de les lleis, ens falta personal i el poder jurídic el tenim al final del procediment, no en la direcció. A la meva opinió, el gran canvi li hauríem de donar la volta, de tal manera que la ciència jurídica profunda no hauria d'estar en el control final de l'interventor del secretari del món local, sinó que hauria d'estar a l'inici del procediment amb criteris predeterminats i publicats a la llei. Aquest és el canvi que, a la meva opinió, hauríem de fer. Doncs aquest tema ni n'hem parlat. A partir d'aquí, continuem una mica amb la moda de l'any 92, si em permeteu. Per tant, a mi lo de l'any 92 no és retro, és vintage. Per tant, enteneu-me, eh? Em quedo amb aquesta idea de que no hem tingut la capacitat d'avançar. Canvis essencials en el mitjà electrònic. Important. Fins ara, règim en paper. Fins ara, modernització per col·lectius. I fins ara, reglamentàriament es podia suprimir el paper. Les tres idees. D'acord? Amb la llei nova, la llei 39, de forma habitual l'administració electrònica. Reglamentàriament pot suprimir-se el paper. I en data certa, certs subjectes que es relacionen electrònicament amb les administracions públiques ho han de fer en suport electrònic. I ho diu quins són? Et diu les persones jurídiques, les entitats sense personalitat jurídica, qui exerceix activitat professional, amb col·legiació obligatòria, els que representin que tenen aquesta obligació, i els empleats de les administracions públiques. Per tant, s'entén que a partir del dia 2 d'octubre d'aquest any, en principi aquests col·lectius s'haurien de relacionar electrònicament amb nosaltres. Aquest tema és difícil. D'acord? A partir d'aquí, jo no avanço en temes de procediment administratiu electrònic, però la pregunta que ens hauríem de fer és què passa si arriba el 2 d'octubre i que a partir d'aquí, diguem-ne, la llei entra en vigor. Doncs jo crec que tindrem un buit legal difícil de mantenir. La pregunta seria, si no s'arriba a modificar aquesta llei, nosaltres podem continuar amb la llei 26-2010 i aplicar el procediment administratiu català que tenim regulat i que fins ara ens ha anat francament bé? Bueno, aquest és un tema que haurem d'intentar veure com es resol. D'acord? Jo sento alguns autors que diuen que segurament es modificarà aquesta llei. Bueno, a mi no m'agrada viure amb l'esperança que les lleis es modificaran. D'acord? Per tant, veurem una miqueta com avança aquest tema. Diu, el preàmbul de la llei diu, sin embargo, en el entorno actual, la tramitación electrónica no puede ser todavía una forma especial de gestión de los procedimientos, sino que debe constituir la actuación habitual de las instituciones públicas. No pot ser que alguns es relacionin, ve dir. És que té que ser tothom, d'acord? Per tant, jo crec que aquí hi ha molt la idea de que com amb l'administració tributària tu t'hi relaciones, doncs t'hi pots relacionar amb la resta de tràmits. Aquí hi ha molta feina per fer, no puc ara allargar-me, però tenim un debat profund sobre tot el tema del que és la gestió administrativa electrònica. Alguns temes els ha apuntat una mica el Xavier. Però nosaltres, canvi de suport, identificació del ciutadà i custòdia hem de tenir dominadíssim. I ara mateix no ho tenim tan clar. Per tant, tenim alguns forats que encara no hem avançat. L'altre dia encara sentia un dels màxims responsables de l'administració electrònica d'aquest país que deia que esto del archivo electrónico es perder el tiempo, porque lo que hace falta es atender al ciudadano. Bueno, atenderás al ciudadano con el archivo electrónico. Perquè, enteneu-me, la meva arribada a l'Ajuntament de Granollers és el fred. Hem comprat una aplicació informàtica que la volem desenvolupar. Jo només els hi poso dos traves com a secretari. Dos. La primera, digue'm que la custòdia d'un PDF signat l'any 3000 es podrà obrir. La segona, en els tràmits que no siguin de custòdia obligatòria, fes provar error cada X vegades, de tal manera que jo sàpiga que el que no vegi jo no ens estem equivocant. Per tant, a mi, mentre les coses estiguin ben guardades i mentre hi hagi la seguretat que en els tràmits no ens equivoquem, l'administració electrònica ha d'anar avançant. Alerta, tot el tema que sigui identificació, poders, etc., triga encara un altre any a entrar en vigor. Al tanto, el document o dada que l'administració pugui obtenir no l'ha de portar el ciutadà. Aquest canvi tampoc el tenim encara. I a més no el tenim en alguns ajuntaments, i sobretot de 20.000 habitants, no el tenim desenvolupat. I m'explico el per què. En ajuntaments molt grans, per exemple, Badalona, Barcelona, nosaltres tenim diversos gestors documentals i tenim una aplicació transversal que permet que les aplicacions que es desenvolupen es connectin les unes amb les altres. De tal manera que el maquinari, tu pots desenvolupar electrònicament aplicacions especialitzades, però amb una base que connecta una amb l'altra. En un ajuntament més petit, té una aplicació, per exemple, de padró, o té una aplicació en matèria de recursos humans, de personal, o té una aplicació del GIS, però algunes d'elles no es parlen. De tal manera que quan jo faig un canvi en matèria de recursos humans i dic que m'he canviat d'adreça, el meu empadronament no es mou, perquè les dues bases de dades no es connecten.
Clar, la interoperabilitat entre procediments serà impossible si l'Estat no ens ajuda electrònicament a establir bases de dades transversals que ens permetin connectar els nostres aplicatius verticals. No podrem fer-ho. D'acord? Ja no explico les implicacions jurídiques d'això, no tinc temps. Però necessitem que algú es posi en el lloc pensant dels alcaldes del país i que pensi que perquè hi hagi interoperabilitat té que haver-hi la capacitat tecnològica de migrar dades, perquè a vegades dos aplicatius no es parlen i a partir d'aquí és impossible que es connectin. I els costos de transició, que és el no analitzat en els últims anys, no hem analitzat els costos de transició. Ens produeixen problemes. Per tant, tots aquests problemes que hem tingut en els últims anys ara ens entren en vigor de cop i volta. Jo crec que hem de ser molt prudents i esperar a veure com avança. Què ha fet la Generalitat, a la meva opinió, de forma encertada? Doncs la llei 26/2010 deia que poden ser exercits els drets electrònics en relació amb tots els procediments i les actuacions de la competència d'acord amb les disponibilitats pressupostàries. Doncs això és el correcte, que a mesura que un ajuntament vagi avançant, diguem-ne, doncs que vagi incorporant nous procediments i que a partir d'aquí hi hagi una obligació, un nou procediment, acompanyada d'una partida pressupostària. I a partir d'aquí anem ampliant drets dels ciutadans. D'acord? Però aquí ens estem movent en aquest camp una miqueta que cada ajuntament farà el que voldrà. Avanço. Molt ràpidament. Què passa si el 2016 no disposem dels mitjans electrònics? Doncs bueno, hi ha diverses possibilitats. La primera és que compleixin, la segona és que es torni a modificar la llei de procediment, que ja es va modificar la llei 11/2007, com recordareu, per tant, diguem-ne, ja es va modificar, i que les administracions locals no puguin complir. Justificadament fan procediments en paper perquè és una llei d'impossible compliment, ens portarà un cert caos, jo crec, i que compleixin parcialment, d'acord? Doncs bueno, aquí bàsicament tenim alguns problemes tots junts, tenim alguns problemes i ara en parlem una mica d'això. Disfuncions que no resol aquesta llei nova. Molt ràpid, perquè és un contingut molt jurídic. Bueno, doncs la llei no ha volgut moure's del debat parlamentari de l'any 91, en què hi va haver un debat molt interessant, que qui vulgui perdre una estona que se'l miri, que és la redacció dels articles 101 i 102 de la llei 3092. Va haver un debat molt interessant de si la revisió dels actes administratius només tenia que ser la nul·litat i no l'anul·labilitat. I una part del Congrés dels Diputats de llavors li deia a l'Estat espanyol, escolta'm, pels actes favorables de poca quantia, si són favorables, seran a la revisió de l'anul·labilitat? La idea és que sí. Per tant, ara quan ens equivoquem, nosaltres què fem? Fem una cosa que se'n diu deixar sense efecte. Això és legal? Deixar sense efecte un acte favorable? D'acord? Per tant, hosti, aquí teníem que muntar una categoria nova que fos, diguem-ne, els actes d'escassa quantia, diguem-ne, un procediment més senzill al qual es pogués expulsar l'ordenament jurídic. Ara ens movem d'una manera en què tot el tema del que és expulsar actes favorables és molt llarg i moltes vegades passem com podem. No incorpora l'aclariment del còmput dels dies dels procediments de suspensió. Com que la llei preveu que és en electrònic, directament el 111.3 no l'ha comentat, el 111.3 de la llei 3092. Què us intento dir amb això? Què diu la jurisprudència? I aquí us cito la sentència. Que quan es demana la suspensió en recursos administratius de l'executivitat d'un acte, 111.3, el termini del còmput no és el de l'entrada de data de correus, és el de l'entrada a l'òrgan competent. Per tant, aquesta jurisprudència estaria molt bé que s'hagués entrat, perquè molts advocats, diguem-ne, entren els recursos l'últim dia a Correus per la nit i intenten computar els 30 dies de resoldre i notificar dintre aquell termini. Doncs les administracions guanyem molts recursos perquè els advocats no ho saben. Seria molt més clarificador si establíssim aquesta idea. No avança amb tot el tema del que són les actuacions administratives fora de plazo. És a dir, hi ha una famosa sentència al Tribunal Suprem dels anys 90 que estableix que quan tu hagis intentat la notificació fora de termini, doncs bueno, s'entén complert l'intent de notificació. Bueno, jo crec que això ho podria haver desplegat una miqueta més. No aclareix el concepte de document essencial. És a dir, en quin moment podem declarar que un document és essencial. D'acord? Les bases del règim jurídic d'administracions públiques i el procediment administratiu comú, la llei mare, hauria de decidir quan un document és essencial de la normativa sectorial. De tal manera que la normativa sectorial hauria de dir que per tramitar una comunicació prèvia o una declaració responsable o una llicència s'han de tramitar aquests documents que són essencials. I sabem que si falta algun d'aquests, li obrim el termini de l'article 71, 10 dies i el desistim. Si no són essencials, li obrirem 10 dies i li demanarem l'article 92, els 3 mesos perquè m'ho portis, perquè no és un document essencial. Per tant, aquí ens torna aquesta frontera, jo crec que no la deixa prou clara. Avanço. No regula en detall el règim de les intervencions de les comunicacions prèvies. Ara ho comentarem. Es troba a faltar una limitació general, en la meva opinió, del concepte dret d'accés, dret de petició, resposta electrònica del servidor públic. És a dir, la pregunta que va haver-hi a l'Ajuntament de Barcelona fa un any era: el programa Iris, que són 200 respostes diàries de l'Ajuntament de Barcelona als seus serveis, en el qual li contestem al ciutadà que ens envia per correu electrònic, per SMS, per WhatsApp, ens envia: escolta, m'heu posat aquest container aquí al davant, per favor, me'l podíeu treure? Això què és, jurídicament? Doncs clar, el que no farem és, per crear el dret d'accés, perdre el dret de resposta immediata.
Home, doncs jo crec que hauríem de separar les respostes informals del que és el dret de petició del que és el dret d'accés. Un se'n va a la Comissió de Garanties, l'altre no crea silenci administratiu i és un dret de petició, i l'altre és una mera resposta administrativa que produeix uns efectes. Clar, jo penso que aquí estaria bé que delimitéssim quin és el valor de la informació no institucionalitzada. Això tampoc ho toca. Per tant, regula l'administració electrònica, però no regula el que més fem, que és enviar correus electrònics als ciutadans. Per tant, fixeu-vos que aquí jo crec que les bases s'havien d'haver adaptat una miqueta més. Avanço que vaig molt ràpid. En la meva opinió, no millora la transposició directiva de serveis. Ara ho comentarem. Els recursos administratius no es dignifiquen. Jo crec que el procediment administratiu comú del futur hauria de ser, amb el dret de recurs, amb un veritable procediment contradictori. Davant d'un funcionari en què s'admeti una prova en un termini concret i que es dignifiqui el recurs administratiu, de tal manera que el ciutadà que té raó, l'administració li dongui. Moltes vegades el recurs és, tu posa el que vulguis i ho resoldrà un tribunal. Això no pot ser, perquè automàticament la gent ja directament s'ho salta. Llavors tenim els jutjats absolutament col·lapsats. El que hauríem de fer és enviar als tribunals només els expedients que guanyem. Els que no anem a guanyar, directament li donéssim la raó al ciutadà en via administrativa. I per últim, s'ha oblidat una cosa que tota Europa ho estan fent, que és la mediació. Vull dir, aquí nosaltres, amb problemes amb gent entre escala, amb problemes en espais privats, l'administració pública hauria d'intentar entrar-hi. Però no modificant l'àmbit subjectiu de la llei, sinó establint que en casos de col·lisió entre interessos particulars, l'administració ocuparà una posició medial, a la qual, a través de col·legi d'advocats, etcètera, etcètera. Perquè quan la primera i el segon primera no es parlen i tots venen a l'Ajuntament a veure'l i el culpable és l'alcalde perquè no responde, l'alcalde no sap què fer. I això és el que més es passa a les ciutats grans. Per tant, aquí hauríem de buscar un sistema sobre aquest tema. Molt ràpid. Jo crec que a l'estat espanyol hi ha una tercera cosa que tampoc ha enfocat del tot bé. Que és que el concepte aquest de raó imperiós d'interès general, si em permeteu, se li ha entrevessat. D'acord? M'explico. Les raons imperioses d'interès general són motius de dret comunitari que faculten, d'acord amb la directiva de serveis, a mantenir la potestat autoritzatòria o a intervenir d'una manera més intensa en el procediment en l'exercici d'activitats. D'acord? Jo com a jurista el que demanaria és que les administracions catalanes sapiguessin camp a camp quines són les raons imperioses d'interès general aplicades a cada norma. Perquè si no, diguem-ne, la cohesió social jo l'utilitzo genèricament per utilitzar una tècnica limitativa. D'acord? Què diu l'article 4 de l'altra llei, de la llei 40/2015? Doncs que estableix els principis de la directiva de serveis. Cap problema. Però fixeu-vos què ha dit la llei de simplificació, la llei d'urbanisme. Diu, el planejament urbanístic i les ordenances sobre edificació i usos del sòl no poden establir condicionant els usos del sòl que comportin unes restriccions a l'accés a l'exercici d'activitats econòmiques que vulnerin els principis i requisits establits per la directiva de serveis. I diu, aquest article s'ha de desenvolupar, per reglament s'han de regular les raons imperioses d'interès general que d'acord amb la mateixa directiva permetin exceptuar l'aplicació. Un alcalde té que saber si la superfície comercial de 800 metres quadrats de tota la planta baixa d'un polígon pot ser de 600 o ha de ser de 800 o ha de ser de 1.200. És que un alcalde ho ha de saber. És que nosaltres la penetració de la tècnica limitativa regulatòria en l'àmbit de les administracions públiques l'hem de tenir com un pare nostre. No podem anar improvisant. Llavors ara per reglament fixarem en matèria urbanística quines són les raons imperioses d'interès general a Catalunya. De tal manera que, en la meva opinió, això genera una inseguretat absoluta. Quan l'Ajuntament de Barcelona va regular els habitatges d'ús turístic, un servidor va anar a la Generalitat i li va demanar, per favor, podeu modificar la llei de turisme de Catalunya i dir en el camp turístic com opera les raons imperioses d'interès general? Més que res, per no anar improvisant nosaltres amb normes reglamentàries. Perquè les normes reglamentàries, d'acord, que poden transposar la directiva de serveis, però enteneu-me, seria molt més segur a través de normes generals que estableixin limitacions. En aquest camp no hi ha volgut entrar la llei. A partir d'aquí, jo crec que una mica anirem una miqueta tots, anirem inventant-nos o com ho estem fent fins ara. A partir d'aquí hi ha un article, que és l'article 129 de la llei, de la part que no em correspon a mi, que comentarà a continuació la nostra companya. Però bé, estem parlant una miqueta de la qualitat normativa, la simplificació, etcètera, etcètera. S'ha quedat a les portes del que podria ser. D'acord? La meva opinió tindria que abundar molt més en aquest camp. I a partir d'aquí, clar, la pregunta és, què fem? Doncs necessitem una arquitectura mínima per existir. I aquesta arquitectura mínima, doncs jo l'he dividida en aquests 11 punts. Aquests 11 punts, i no és broma, els he actualitzat de l'any 2006. D'acord? Per tant, he agafat una sessió que vam muntar, no sé si la va muntar Microsoft o alguna entitat privada, en la qual vam coincidir una sèrie de persones, i aquí jo us faig una mica d'esbós del que necessitem. I a partir d'aquí, si no tenim això, difícilment podríem complir amb la norma. Poder la idea és aquesta.
Per tant, ens començarem a preguntar coses del tipus, bueno, escolta'm, com faré el suport dels actes administratius quan hi hagi publicacions? O què passa quan un ciutadà ens entri un document en un PDF que no el podem obrir? Aquestes respostes que moltes vegades les administracions no tenim encara preparades. Per tant, hem d'anar avançant en aquesta direcció, esquema nacional d'interoperabilitat, esquema nacional de seguretat i, sobretot, la interrelació d'aplicatius. Llavors, jo crec que és molt important que obligueu a, sobretot, qui desplegui l'administració electrònica a que ens expliqui on va. Perquè un dels problemes que tenim ara mateix és que en matèria d'administració electrònica tots parlem un vocabulari diferent. D'acord? És molt difícil entendre's amb l'informàtic. L'informàtic té molt difícil a vegades entendre's amb l'arquitecte, i l'arquitecte i el secretari ja no us explico. Per tant, del que es tractaria és que intentéssim que tots plegats féssim un gran pacte de com anem a avançar. Llavors, jo crec que tots els ajuntaments hauríem de constituir unes comissions d'administració electrònica perquè preparessin un règim de transició en què tots junts sapiguéssim com és el canvi de format. I molt important, tingueu en compte que nosaltres, per tenir una bona administració electrònica, hem de tenir una bona administració en paper. Si no tenim una bona administració en paper, el que fem és tecnificar el desastre. Per tant, hem d'anar una miqueta alerta, d'acord? És a dir, quan venim treballant malament en paper, passar-ho a l'electrònic no és la solució, d'acord? Per tant, del que es tracta és que nosaltres fem una implementació del canvi veritablement rigorós. Què us recomano? Que utilitzeu una llei, que és la llei de transparència. La llei de transparència ens obliga a establir plans i programes, indicadors i cartes de serveis. Fixeu una carta de servei de desplegament de l'administració electrònica en què tots els treballadors hagin de passar per el mateix criteri. I a partir d'aquí que hi hagi formació i que tots compartim una mica idea. Però molt important, el criteri no pot estar al final del procediment. Té que estar a l'inici. Perquè si no, diguem-ne, tothom va treballant fins que hi ha un dia en què el secretari ha decidit que això es fa d'aquesta manera. No, hauríem de posar-lo a l'inici, perquè si no tots estem treballant per després tirar enrere. Les vegades que tirem enrere en dia endavant en els últims anys, de veritat, jo a l'Ajuntament de Granollers, mig en broma, dic que crearé un registre de traves administratives. I m'apuntaré qui s'inventa un criteri en el marc de l'execució del procediment. En el marc de l'execució del procediment en paper, es tira enrere i ja està. Però en procediment administratiu electrònic, això és un problema. Perquè la traçabilitat de les dades farà que el jutge que rebi l'expedient electrònic vegi que l'Ajuntament fue para adelante y para atrás tantes vegades. D'acord? Per tant, fixeu-vos, això és molt important el que us comento. Per tant, hem de ser conscients de tot això. Avanço. Canvis en les notificacions. Aquest tema també m'ha semblat que és interessant. Com sabeu, el Tribunal Suprem va dictar una sentència absolutament sorprenent que deia que el que diu l'article 59 de la llei 3092, per una sola vez, dentro de tres dies, en hora diferente, als efectes de segona notificació, era suficient amb la idea dels 60 minuts. Se n'oblida que la gent viu sola, però bé, en tot cas, 60 minuts. Això la llei ho millora, i el que diu és que quan notifiquis en una franja horària per sota de les 3, la següent és per sobre de les 3. Per tant, diguem-ne, en aquest sentit, en la meva opinió, la llei l'ha encertada d'una manera important. D'acord? Manté la publicació com a substitutiva de la notificació en el BOE. Increïble. És increïble. És a dir, en comptes de permetre que el BOE fos el diari oficial de tots els diaris oficials, el que ens fa és anar nosaltres al BOE. Això ja no és la estatalització del dret administratiu, això és la mesetització del dret administratiu. D'acord? Per tant, quin valor aporta que una subvenció de 200 euros a les associacions de veïns de Granollers les coneguin a Pontevedra? De veritat, és que el tema és greu, perquè ara hem d'escriure les bases de les subvencions en català i en castellà. És que anem de bòlit. És que a més hem d'escriure en castellà. Per tant, entenem, què farem? Comprarem un sistema de còpia. El tema és que no entenc molt bé quin valor aporta, perquè ens entenguem. Per tant, la llei 15-2014, una llei profundament a reflexionar-la i a veure com avancem en l'article 20 de la llei de subvencions i tot l'article de les notificacions administratives. D'acord? Crea l'obligació de sempre dipositar la notificació electrònica encara que el mitjà sigui en paper. Això és important. Per tant, diguem-ne, quan un ciutadà venim interrelacionant-nos amb ell. I aquí la idea important que us heu d'emportar és el que fa Hisenda. Hisenda no et deixa triar clarament el mitjà teu. Però com obris electrònicament el document, a partir de llavors te'l notifica allà. Per tant, una mica la idea és cosina germana de l'administració tributària. I el que diu és que tu notifiques en paper, però tu li poses a la seva carpeta, de manera que cada vegada que vegi pugui veure el seu historial històric en relació a. D'acord? Per tant, aquest és un canvi que també em sembla que és interessant. Crea com l'administració tributària que allà on notifica primer ho pugui veure. I manté el rebuig. Si en 10 dies no s'obre la notificació electrònica, en els casos que sigui obligatòria, o s'hagi desitjat com a mitjà. Com sabeu perfectament, el problema que tenim en matèria de notificacions electròniques és la posada a disposició. És a dir, no és important que el ciutadà rebi i obri el document electrònic. El que, com sabeu perfectament, el que és important és que hi hagi un segell de temps
que acribi la data en què li ha entrat en el seu poder de disposició. I aquest poder de disposició computa el termini de 10 dies naturals, diu la llei, naturals, perquè l'obri. Per tant, nosaltres, en el nostre procediment administratiu electrònic, hem de tenir la notificació en el suport que digui, l'entrada de registre amb data i hora certa que ho té a disposició per l'inici del còmput dels dies. Jo això, un sistema robust i àgil, no l'he vist. D'acord? No l'he vist. Veig algunes coses en el camp de la contractació administrativa, però diguem-ne un sistema robust i àgil d'entrega de notificacions, no l'he vist. Per tant, és un tema que em fa una mica de por, perquè jo crec que serà un dels camps, diguem-ne, que ens costarà molt. Sobretot perquè tenim molt la tradició de que quan hi ha un acte administratiu desfavorable, directament tenim tendència a no obrir-lo. Per tant, aquí veurem com avancem amb aquest tema. Tot el tema de la projecció de la regulació del procediment administratiu en el camp de la directiva de servei i al marge de transposició. Aquest és un tema que m'assembla que és rellevant i que em quedo aquí, res, dos minutets aturant amb dues idees. Es queden cinc, eh? D'acord. Us vull posar un exemple. Us vull parlar ara de quin marge tenim per desplegar la llei de procediment administratiu, la llei 39/2015, quin marge tenim els ens locals i les administracions per desplegar-ho i on estan els límits del procediment administratiu comú. Per no, diguem-ne, anar errats, tingueu en compte aquesta sentència del Tribunal Constitucional, que és una sentència que em sembla que és interessant, que és la 166/2014. És una sentència que em serveix per explicar-vos que en una llei autonòmica, en concret de la Generalitat de Catalunya, s'establia que el termini del còmput dels procediments, el que era d'ofici, no s'establia el mateix que el de la 3092. I deia que era des de la notificació a l'acte administratiu pel ciutadà, anant en favor d'ell, quan la llei diu que en els procediments administratius desfavorables el còmput d'inici, article 43, serà des de que es resol. D'acord? Les bases del procediment administratiu comú diuen això. Doncs la sentència tomba aquesta llei. Per tant, què us vull dir? Que en les institucions bàsiques del procediment administratiu, còmput de terminis, obligació de resoldre, notificacions administratives, procediment administratiu, revisió dels actes, motivació dels actes, tots els tràmits de dalt a baix, execució administrativa, executivitat administrativa, suspensió dels actes, tots els procediments, tots els elements de procediment, serà millor regular-los d'una manera pràcticament que no ens movem de les bases. D'acord? Alerta, on ens podem desplegar? Ens podem desplegar d'acord amb l'article 1.2, en allà on justificadament podem anar motivant que hi ha un interès superior que ens justifica que introduïm certs canvis. Però l'essencial és no tocar els camps fonamentals. Ara bé, on sí que ens podem desplegar i on sí que tenim un camp és en la transposició de directiva de serveis, perquè la llei 39/2015 es queda amb les modificacions fetes per la paraigües i l'òmnibus i no va més enllà. Per tant, l'Estat espanyol considera que ja n'ha fet prou amb l'article 71 bis actual. Clar, permeteu-me que aquí doncs això no hi estigui d'acord, perquè tenim molt de marge per córrer. Què hem fet nosaltres a Catalunya? Doncs hem establert un article 7 en matèria d'activitats econòmiques de la llei de simplificació que pràcticament el que fa és un veritable procediment contradictori en matèria de comunicacions prèvies. Per tant, com hem de reaccionar davant d'una comunicació prèvia mal presentada, ja és importantíssim que automàticament es reguli. Això la llei 39 no ha volgut fer-ho. Per tant, és molt important que des de la Generalitat de Catalunya tinguem present que podem anar desenvolupant procediments amb qualitat i amb certesa jurídica, com aquest, que clarament creïn seguretat en el camp dels professionals. Us ho dic d'una altra manera. Si no existís aquest article 7 de la llei de simplificació, estaríem un altre cop preguntant-nos quin document és essencial, com es reacciona davant d'una comunicació mal efectuada, si s'atura el procediment o no, etcètera, etcètera. Per tant, fixeu-vos que aquí podem anar muntant procediments de comunicació prèvia en camps d'activitat administrativa sectorial en què ens podem separar clarament del que són les bases davant de la manca de regulació que ha fet l'Estat. D'acord? En la meva opinió, aquest és un camp important. Fixeu-vos que estableix la normativa catalana. Diu l'article 38 de la llei 26/2010 que en cas que hi hagi una comunicació prèvia i no hi hagi regulació sectorial, per exemple, en el camp de l'urbanisme, aplicarem directament aquest article, en el qual li obrirem un termini de 10 dies i a partir d'aquí el declararem per desistit. Doncs jo crec que la pràctica de la Generalitat d'anar regulant sectorialment el desenvolupament de la directiva de serveis és una pràctica que ens pot dotar de fortalesa i que jo penso que és l'encertada. Desplegar normativa sectorial que transposi directiva de serveis i els ajuntaments aprovar BBB. Formularis és fonamental. Per tant, aquestes dues potes jo crec que és el futur desplegament de la llei 39/2015. Alerta, Fixeu-vos què diu la jurisprudència. La jurisprudència diu que la nul·litat, diguem-ne, opera certes vegades, sobretot en el procediment sancionador, però algunes vegades en què no es doni audiència,
no opera la nulitat sempre. Aquí us cito una sentència en què hi havia una persona interessada i declarada interessada en el procediment administratiu en què en un recurs d'alçada no li van donar trasllat. I el jutge considera que no li donin trasllat del recurs d'alçada no vol dir que hi hagi indefensió. Per tant, fixeu-vos que aquí moltes vegades la jurisprudència ha anat fent esses. Nosaltres és fonamental que l'audiència estigui regulada d'una manera clara a les lleis, perquè si no els ajuntaments anem improvisant. Per tant, aquest camp me sembla que és rellevant. Ja acabo. Última idea. Canvis profunds en l'executivitat dels actes administratius perquè la nova regulació de recursos millora. Amb caràcter general en matèria cautelar, cal suspendre l'acte quan hi hagi una acció judicial. Per tant, la idea és que hem de tenir molt clar quan un acte, diguem-ne, desplega els seus efectes i quan, diguem-ne, podem avançar amb l'execució. Fixeu-vos que opera molt en el camp de les sancions. Per tant, aquí hi ha un dubte que hem tingut sempre de si en matèria de suspensió dels actes administratius també operen sobre els declaratius. La meva teoria és que no. Quan els actes administratius no requereixen d'execució, l'article 111.3 no opera. Aquesta és la meva teoria, i així hem actuat a l'Ajuntament de Barcelona durant força temps. Ara bé, hem d'anar molt alerta, perquè en el camp dels actes desfavorables i les sancions administratives, tancaments i sancions, cada vegada que ens interposin un recurs i en demanin la suspensió, automàticament haurem d'esperar a que passin els transcursos corresponents perquè ens posin els recursos administratius. Això, algunes vegades, és molt problemàtic, perquè ens trobem amb alguns locals que fan soroll i no volem esperar a que una vegada ens han posat el recurs, directament, diguem-ne, ens haguem d'esperar a que el ciutadà ens interposi aquest recurs. Recordeu-vos que el silenci administratiu positiu en matèria de suspensió no vincula el jutge de la seu contenciosa. No li vincula. Per tant, aquí el correcte és que cada vegada que ens entri un recurs amb una sanció administrativa en què hi hagi una petició de suspensió, ràpidament responguem dintre el termini de 30 dies i deneguem la suspensió i deneguem el recurs. I a partir d'aquí, això crea una autèntica màquina. Alerta! Quan hagin passat aquests 30 dies i no haguem contestat, no podrem executar la sanció i haurem d'esperar que el termini que ens posi el recurs contenciós administratiu per avançar en aquest procediment. I us ho dic al revés. La llei no recull una cosa fonamental, que és que la jurisprudència diu que quan hi hagi una sanció administrativa i aquesta sigui ferma, els recursos contenciosos administratius, sense mesura cautelar, comencen a computar els terminis de prescripció. Per tant, totes aquelles sancions econòmiques en què no hi ha mesura cautelar en dipòsit i a partir d'aquí l'administració no l'executa, suspèn el procediment sense fiança, quan acabi la sentència no la podrà executar perquè aquella infracció haurà prescrit, aquella sanció. Per tant, hem de tenir molt clar el règim de l'executivitat dels actes. Aquest és un canvi que, a la meva opinió, ha estat rellevant. Bé, i amb això compleixo el meu termini, una vegada més no em moc dels 30 minuts i a partir d'aquí us he posat el meu correu electrònic, espero no haver anat massa ràpid i teniu aquí diguem-ne el que jo considero que són els principals canvis. Gràcies. Molt bé. Gràcies, Alfred.